Com esteu atents al fort vent aquestes pròximes hores, al vespre de dilluns sobretot, i encara fins dimarts al matí pot haver-hi ratxes de mestral que puguin superar els 100 km per hora a les Terres de l'Ebre especialment, però també en alguns sectors del Pirineu, Prepirineu i en alguns punts de l'Alt Empordà. Ventades fortes que aniran perdent ràpidament protagonisme a mesura que avanci el dijous i que no repetiran els dies vinents. Pel que fa a l'estat del cel, aquesta tarda de dilluns encara hi haurà algunes nevades al Pirineu, sobretot al vessant nord, cota de neu al voltant dels 1.100 metres, però en general cada cop més clarianes. I de fet, aquesta setmana serà de temps molt tranquil, amb molts dies amb sol, només algunes bandes de núvols prims. De fet, saltem directament al mapa de precipitacions de divendres, que pot ser un dia en què torni a nevar al Pirineu i hi hagi alguns ruixats puntuals en altres comarques. Pel que fa a les temperatures, a l'alça els dies vinents, esperem migdies una mica més càlids, sobretot entre dimecres, dijous, màximes de 17-18 graus, especialment en sectors de la costa i del prelitoral. Aquí, com sempre, a un parell de les fotografies que ens envieu.